L'escola pública Blasco Ibáñez Alchinet ha celebrat conjuntament el Dia de la Pau i el Dia de l'Arbre. Sota el nom Convivint en Verd, l'acte ha consistit en la inauguració oficial del Banc de l'Amistat i la plantació d'una morera. Diferents alumnes representants dels cursos escolars del centre han llegit la paraula en la qual identifiquen aquest Banc de l'Amistat realitzat amb materials reciclats i subvencionat per l'Ajuntament. L'Arbre de l'Amistat que busca resoldre els possibles conflictes de l'alumnat i evitar la soledat. En llegir les paraules, els alumnes les han pegat en la paret on està ubicat el banc. Acte seguit, quatre alumnes de cinquè, acompanyats per Enrique, cap de la brigada de l'Ajuntament, han plantat la morera mentre els alumnes de sisè interpretaven la peça musical que cantaven tots els menuts i professors. Un acte solidari, mediambiental i humanitzador.